De matinada, arribaren a casa, com sempre feien, i em van treure del llit on dormia amb la dona i em varen humiliar, acusant-me, i em van colpejar a un racó. Calia reemprendre la lluita l'endemà mateix d'aquell 26 de gener. És per reivindicar i homenatjar la lluita d'aquells homes i dones que avui som aquí, que avui l'esquerra independentista ens hem reunit aquí. La seva lluita i la dels que van venir darrere d'ells i d'elles, que ens han permès arribar on som avui en dia. Tots ells i elles han mantingut la flama de la lluita que nosaltres avui també alcem. Nos organizamos en la médula del capitalismo, en la empresa, y crecimos en la unidad, crecimos en el riesgo y aprendimos a perder el miedo. Lluiten pel dret de la terra amenaçada i tens fred. Quin fred al cor, camarada. Les dones van per la resistència, van estar a l'exili, van estar a les presons, van estar realment explicant als seus fills i a les seves filles el que havia passat, la injustícia. Teníem tancades totes les opcions per arribar a la independència i que no ens quedava ja cap altra acció política que respondre a l'enemic amb la lluita armada. Als països catalans només hi ha una esquerra, nosaltres som l'esquerra. Per la solidaritat amb els companys represaliats, perquè la nostra lluita continua dia a dia i no afluixem, donem la cara, perquè l'esquerra independentista és al carrer quan ells no ho han volgut, perquè contra el feixisme tot s'hi val, contra el feixisme ahir, avui i demà, visca la terra, guanyarem! Milers d'anys de patriarcat, 500 anys de capitalisme, 350 anys d'ocupació francesa, 302 anys d'ocupació espanyola, 70 anys de franquisme i postfranquisme i tots plegats no han pogut amb nosaltres. Estem aquí, ben vives i presents, orgulloses del nostre passat de resistència i esperançades per un present de lluita. I estem ben vives, orgulloses i esperançades gràcies a l'alè que ens proporcionen totes les nostres amigues i companyes que estan represaliades. Des d'aquí, des de la Barcelona antifeixista, des dels països catalans anticapitalistes, volem enviar una forta i calorosa abraçada al David, al Karim, al Jona, als 13 de Gandia i a tanta i tanta gent represaliada per la seva coherència en la lluita. I també una forta abraçada pels que l'Estat ens vol amagar i silenciar. A les persones que rere els murs de la presó comparteixen amb tothom que estem aquí els mateixos anhels de llibertat i de justícia. Zígor, Laura, Diego, Marina, Franqui, Lola, esteu aquí amb nosaltres. En els darrers anys hem comprovat com amb el treball seriós, ferm, militant i conseqüent de centenars de dones i homes hem anat configurant un espai polític modest, però també il·lusionant. Encara ens queda molt camí i feina per endavant que ens ajudi a consolidar encara més la CAGEI, Maulets, Endavant, el CPC, Alerta Solidària, la COS, l'ESCUP i la imprescindible coordinació entre totes les organitzacions mitjançant la coordinadora de l'esquerra independentista. I ens queda esforç i dedicació per enfortir l'accent, la fàbrica, les brigades de solidaritat internacionalista o la feina antipatriarcal. Companyes, companys, ens queden moltes cases per ocupar, moltes ETTs per tancar, molts espais naturals a protegir, moltes i velles paraules a recuperar, i la lluita és l'únic camí. Visca la classe treballadora i visca la terra!